Hi havia una vegada una parella de xiques que vivien així molt de temps. Aleshores decidiren adoptar unes xiquetes. Carla, estàs preparada? Sí, Anem? anem. Qui és? Espereu un moment, val? Val. Mireu, esta és Berta. Ai, que cosita. I ara més baixet. I esta és Clara. Ai, que cosita. Ahora la meva xica. Ai, Moltes gràcies. a tu. Gràcies. Adeu. Adeu. 10 anys més tard, Berta, Clara, tenim que parlar amb vosaltres. Què passa? La mama i jo tenim que canviar de treball i per això ens tenim que traslladar a un altre poble. Vale, em sembla bé. I a mi? en la nova casa, Hola, que xula! Sí! Tu, ja has acabat? Sí. I ara què? Vida nova. Habitacions noves, amics nous, col·le nou, tot nou. Xiquetes, la mama i jo tenim una sorpresa per a vosaltres. En 5 minuts vos vull en la nostra habitació, val? Val. Sí? Li diu el Lucas. Lucas? Sí, que guapo. Baixeu a sopar! Vale. al dia següent, Mama, mare, si no anem a classe. Val. Adeu. Adeu. Us volem. Adeu. Adiós. Estic molt nerviosa. I jo? Com t'imagines que serà este primer dia de col·le? No sé. Bon dia. Bon dia. Mireu, xiquets, avui han vingut dos alumnes noves. I ara el que anem a fer és presentar-nos a tots. A mi em diuen Clara i a mi Berta. Presenteu-se, xics. A mi em diuen Emma. A mi em diuen Néstor. A mi em diuen Héctor. A mi em diuen Sandra. Molt bé. Clara, doncs tu te sentaràs així. I tu, Berta, sí. Molt bé. I ara tots agafem el llibre de valencià. Som Berta i Clara. Encara que ja ens hem presentat abans, poden ser les vostres amigues? Clar que sí, voleu que us ensenyem el col·le? Això voleu que us ensenyem? No, no fa falta, ja ens l'han ensenyat. Us agrada traslladar-vos així? Així, allí tenim tota la nostra vida, però així estem.
Tenim que contar-vos una cosa. Això de vegades li sorprèn a la gent. Que tenim 2 mares i ningú un pare. Jo ho havia dit d'una forma més delicada. ¿Y por qué le sorprende a la gente? Es totalmente normal. Ja ho sé. Això és una falta de respecte, que no tinc un pare, mare de Déu. Ya veo, son tontes. És que hi ha molta gent especialeta en el món. Això és inacceptable. A veure, xiquets, ara agafeu el llibre de matemàtiques. Anem a fer uns exercicis superguai. Per favor, vinga, obrigau el llibre per la pàgina 124. Tu i tu les agafeu del coll i tu i jo ens posem als costats per a que no puguen eixir. I després les estimem. Va. Lorena, una cosa. Digue'm. Emma, Joan, Héctor, Néstor, no paren de molestar-nos. I ja estem fartes. Mireu, això ho heu de solucionar vosaltres. Parleu-ho i solucioneu-ho. Tenim que contar-vos una cosa. ¿Qué pasa? Li hem dit a la mestra que els abusats no poden de molestar-nos i ens ha dit que ho solucionarem entre nosaltres. No sabem què fer. Enfrontemos a ells. Julia, això no servirà de res. És veritat, això no servirà de res. Aleshores, què anem a fer? No tinc ni idea. Anem a dir-li a la mama i a la mare. Què tal? Com esteu? Per què fos la cara? Perquè hi ha uns xiquets de classe que no paren de molestar-nos. I ja estem fartes. I per què no ens ho havíeu contat abans? Passeu d'ells. Per què? Perquè l'altre dia se la va colar un ratllador en sa casa. Sabeu què? El pare de Emma està divorciat fa més de 8 anys i és gay. Me va dir mon pare. En sèrio? Emma, tenim que parlar amb tu. M'has contat que ton pare és gay. Per què t'has de dir-ho tot amb tanta ànsia? Això no és de veres, deixem en pau, retrasades. Què estàs fent? Estic buscant la foto del pare de Emma besant a un xic. Te puc ajudar? Sí. Espera, que ara vinc. Què estàs fent? Estic buscant una foto del pare d'Emma besant-se en un xic. En sèrio? Sí. Te puc ajudar? Sí. Ara vinc. Mira, ja tinc el mòbil. Què és el que tinc que buscar? Tens que buscar una foto del pare d'Emma besant a un xic. Vale. Mira, ja tinc el mòbil. Què és el que tinc que buscar? Una foto del pare d'Emma besant a un xic. Vale. ¿Qué pasa? Mira, es el padre de Emma besant a un xic. ¿Qué dius? Sí,
vivirla. Sí que és. Anem a viure. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. Sense haver-me burlat de vosaltres. Ara entenc que això és totalment normal. Gràcies. Pues nosaltres no ho entenem, però com Emma sempre ha sigut la nostra amiga i la respectem, deixarem de molestar-vos a vosaltres. This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we... A veure, comença a gravar ja. Ja ha començat. Vale. A veure, estem estirant per fer una escena. Vine. Per fer una escena que és una de Sí. les mías y se está quedando más arrugada de lo que estaba. No fa falta y todo lo que queda Mira. arrugado. Hola, Mara. Hola, molt bonico. Però teniu que... Tu i tu les agafeu del coll i nosaltres dos les Es que Joan, Héctor, María. Mamá, Mare, si anem a classe. Però que encara no és. Que no us ho heu contat abans? Passeu d'ells. Vale, molt bé. Vale, perfecto. Que ara això ho Ara